La catàstrofe és la sentència del Tribunal de Justícia, sens dubte, que intenta imposar, si us plau, per força, sense cap prurit ni respecte democràtic, el 25% al castellà a l'escola catalana. I el desastre també és tot el que s'ha fet fins ara, perquè al capdavall hem arribat a aquest punt perquè els partits independentistes, els partits catalanistes i sobiranistes no han fet la feina com Déu mana, i aquí els socialistes han traït completament el pacte i han permès tirar endavant resolucions en contra del decret de la Generalitat. La llei Celaá és la base del que ha passat, perquè a més no va trencar amb la llei Wert i per tant ha permès aquesta persecució del català a l'escola, i la resta de partits comuns estan al govern espanyol i també s'ho ha menjat amb patates, Esquerra Republicana no va fer els deures en el seu moment, etc etc. Però ara estem situats en el punt d'ara, en aquest punt. I en aquest punt sí, la sentència del Tribunal Superior de Justícia és una barbaritat. Intentar fer una llei que s'adequés a una sentència que és una barbaritat era una segona barbaritat. I en aquest sentit aplaudeixo la decisió de sortir d'aquesta falsa unitat o d'aquest fals consens per part de JunsPerCat, que no vol mantenir la idea d'una llei de protecció del català a l'escola que implica acceptar una sentència absolutament aberrant que d'una manera o altra ha de ser tombada. I aleshores qui s'ha posat molt nerviós? Esquerra Republicana ha dit que els de Junts havien trencat el consens. Els de Comuns, que s'apunten a tot, dient que això demostrava que no eren gent confiable i que per tant no podien ser gent de govern. En fi, el que pugui dir Comuns, que es menja tots els agripaus en l'Estat, incloent l'escàndol d'espionatge massiu, espionatge que es fa perquè som independentistes, eh? És a dir, els drets de la intimitat estan per sota de la unitat d'Espanya. En fi, que els de Podem i Comuns, que s'ho mengen tot de la manera més ignominiosa, parlin de qui pot estar en el govern, en fi, és una autèntica broma. Però el cas d'Esquerra és diferent. Esquerra parla de que el Junts ha trencat el consens. És possible, però quin consens? I la pregunta la faig òbvia. Un consens que deixava fora la CUP, que deixa fora la sensibilitat de JunsPerCat, perquè la gent que estava a prop de Junts no hi estava gens d'acord i incomodava el propi partit, i que deixa fora la Plataforma per la Llengua, quin consens és? Perquè, escolti'm, gent d'Esquerra Republicana, consensuar-se amb Comuns i socialistes és un consens més espanyolista que altra cosa. Però, sobretot, l'aberració estava aquí. És a dir, som un país ja tan vinclat, tan de genolls, que ja acceptem les barbaritats de determinades sentències que intenten destruir un model d'escola fent una llei que ho blanquegi, perquè el consens que s'havia firmat amb els socialistes i amb Comuns per fer una llei que acceptés d'alguna manera, que blindés d'alguna manera la sentència, encara podia tenir una justificació si s'aturava, si d'alguna manera aturava la imposició del Tribunal Superior de Justícia. Però el Tribunal Superior de Justícia se n'han fotut de tots i ha dit que ara mateix s'ha d'imposar i que, a més, ho pensa controlar. Aleshores, per què regalar-li una llei que encara ho embolcalli? Era un escàndol, era una vergonya. I, per tant, celebro que aquest consens, que era un consens en contra de l'interès del català a l'escola, hagi saltat pels aires. Ara el que ha de passar, el que ha de fer Esquerra Republicana, que és que qui té la presidència, és trobar la manera de sortir d'aquest atzucac. Perquè el que no pot ser és que governi amb JunsPerCat i en un tema tan fonamental no hi hagi consens. O és que Esquerra prefereix el consens amb Comuns i socialistes que no pas amb el seu propi aliat. I JunsPerCat ha de treballar per una alternativa o per una estratègia. Perquè mentrestant, com ja hem dit alguna altra vegada, la realitat és que a les escoles ni 25% de castellà ni punyetes, 25 i 30 i 40 i en molts llocs 50 i més. És a dir, que sobre la realitat passa pel damunt de la sentència. Per tant, el que haurien de fer és estratègia per frenar la ingerència del Tribunal Superior de Justícia i trobar la manera de vehicular una llei pròpia que fos una llei digna, i alhora activar la inspecció perquè als centres escolars certament hi hagi immersió lingüística real i no la fictícia. En tot cas, consens? Sí, però que no siguin fakes com les taules de diàleg. Si el consens de protegir el català deixa una part fonamental de l'independentisme i del sobiranisme i deixa les entitats civils que lluiten pel català fora, quin consens és? Una broma?
Una presa de pèl? No. Que refagin el consens, que retrobin les aliances i que deixin de jugar amb el català, que ja el tenim prou malmès.